Una de les conviccions que estan a la base d'Aracop és que creiem que el model d'empresa cooperatiu és viable i és transformador. Sabem que estem en una línia de model d'empresa que, si són forts i viables, té futur. Per això, aquest tipus d'activitat de, durant uns mesos, fer un procés d'acompanyament individualitzat i heu participat en aquest programa des de diferents àmbits d'activitat econòmica. La idea és que en acabar el programa el vostre nivell de capacitació sigui més gran. Tot plegat això, hem fet això. Estem convençuts de que hem millorat com a empresa. Això és cabdal. No podem ser una cooperativa si no som una empresa. L'economia cooperativa és la resposta a moltes demandes socials. Un cop que som empreses, diem empresa cooperativa, empresa que ofereix una resposta real a la que la societat ens està demandant. De manera que participar en el programa ens ha permès implementar tota una sèrie de mesures dins de la cooperativa que estan, en el fons, fent créixer la cooperativa en aquest sentit. Hem canviat conceptes d'empresa a negoci, realment. Nosotros hem treballat en què és la política de preus. Hemos aprendido también a posicionarnos y darnos valor para creer en nuestro proyecto. Creo que a muchos nos ha pasado esto. Y hemos aprendido mucho en las dinámicas de equipo. Penseu que quan es parla de que aquest és un món que té futur, abans comentava el director que també té passat. Segurament si agaféssim a Catalunya les 25 o 30 empreses més antigues que hi ha, entre aquestes 25 o 30, més de la meitat serien empreses cooperatives.